arrenca la vuitena mostra del coneixement d'estiu amb un nou objectiu de potenciar el vessant universitari de Terrassa. Per això, la presentació d'enguany s'ha fet en presència d'estudiants de la Universitat Politècnica de Catalunya que participen en projectes de desenvolupament de prototips a base de recerca tecnològica. Fins al 21 de juliol, la mostra del coneixement d'estiu oferirà un ventall de 29 activitats amb propostes tan variades com un curs de redacció de discursos, la història de la ciutat a través de les fonts, economia social, cinema o una introducció als videojocs. La majoria de cursos són gratuïts. La ciutat sempre ha viscut de cara a la universitat. Altra cosa és que amb la mostra del coneixement el que vols és connectar-ho, és donar-li dins aquest cara a cara, crear aquests ponts encara més efectius i pràctics. El dia a dia de la ciutat universitària es comparteix amb molts altres programes d'emprenedoria, de recerca, i el que fem aquesta temporada d'estiu és una mica això que deia abans, reaprofitar-nos en aquest sentit. Per donar a conèixer l'activitat universitària i apropar-la al ciutadà, els estudiants de la UPC han explicat els projectes als equips dels avions no tripulats Trencalòs i UPC Venturi, de motos de competició MotoSpirit i del cotxe híbrid de competició Eco Racing. Precisament la darrera versió d'aquest vehicle, l'elèctric Eco RZ, ha fet un recorregut d'exhibició per diversos carrers del centre, això sí, a menys velocitat a la que sol anar als circuits on competeix.